empreses, empreses que utilitzeu, que una persona malalta l'acomiadeu, sapigueu que farem públics els vostres noms per denunciar la vostra actitud contra les persones. Avui hi ha concentracions arreu de l'Estat, però n'hi ha una molt especial. A Lleida hi ha l'Amparo. L'Amparo és la presidenta del comitè d'empresa de Tento Lleida, delegada de l'UGT. Ha estat acomiadada per tenir dos baixes en un trimestre i la resta de l'any cap baixa. Per tant, no només s'està utilitzant per reduir l'absentisme de les empreses, sinó també per fer persecució sindical. I hem de denunciar tots aquests casos, perquè si no els denunciem, aniran creixent. L'efecte crida que es vol pretendre per certs sectors empresarials de la sentència del Tribunal Constitucional, nosaltres l'hem de girar. I l'hem de girar des de la mobilització i des de la denúncia. Les empreses que volen millorar la seva competitivitat, reduint salaris, i que volen reduir l'absentisme acomiadant a la gent malalta, hi hem d'estar davant. No hi pot haver negociació mentre s'acomiadi gent per motius de salut.